Vivim uns temps molt marcats per la distància i la desconfiança entre la ciutadania i la política. La societat ha evolucionat a una gran velocitat. La societat actual és democràticament madura, molt formada, inquieta i amb ganes d'influir i participar en tot allò que els afecta. A més, disposa de les eines per fer-ho gràcies a les tecnologies de la comunicació i la informació. L'Ajuntament de Barcelona, conscient d'aquesta nova realitat, ha decidit aplicar aquest canvi de paradigma en la manera de governar la ciutat. L'Ajuntament de Barcelona vol ser un govern obert, una administració transparent, participativa i col·laborativa que cooperi amb els ciutadans a l'hora de realitzar les polítiques. L'Ajuntament vol convertir la ciutat de Barcelona en un referent del govern obert, facilitant als ciutadans l'accés a la informació, fomentant la seva participació i creant espais de diàleg i cooperació. Barcelona respon a aquesta demanda social obrint-se a la ciutadania amb el projecte Govern Obert. Govern Obert és una administració que facilita l'accés a la informació bàsica, que estableix espais de col·laboració i que interacciona amb la ciutadania. Govern Obert és participació ciutadana, un espai on el govern municipal i la ciutadania dialoguen, interactuen i intercanvien idees i projectes. L'Ajuntament de Barcelona posa a disposició dels ciutadans i ciutadanes les eines necessàries per governar conjuntament la ciutat. Govern Obert és transparència. L'Ajuntament mostra a la ciutadania les seves actuacions, projectes, contractes, ajudes, pressupostos i subvencions perquè els ciutadans puguin identificar i actuar amb els responsables de cada àmbit. Govern Obert és dades obertes. L'Ajuntament fa públiques dades al seu abast, obrint-les al coneixement de la ciutadania i oferint-les per a la realització d'estudis o la dinamització econòmica. Govern Obert disposa d'una plataforma, GoBCN, amb espai de coinnovació, on ciutadans i empreses podran proposar idees i projectes, a més de promoure fórmules innovadores per dinamitzar la participació. La plataforma vol ser un espai referent per la col·laboració en xarxa al servei d'entitats, institucions, associacions i ciutadania. L'Ajuntament de Barcelona vol esdevenir una administració transparent, participativa i col·laborativa. Vol ser un govern obert al servei de la ciutadania. Per aquest motiu, vol liderar un canvi de cultura democràtica, una nova manera d'entendre i d'exercir la governança, que consisteix en passar de governar per les persones a governar amb les persones.